La Fiscalia considera que aquestes tres persones es dedicaven a la venda d'heroïna, per això els demana una condemna de 5 anys per a cadascun. Els dos joves ja són a presó preventiva i en les seves declaracions, al igual que la defensa, han insistit a desvincular el pare de qualsevol cosa relacionada amb el tràfic de drogues que ells sí que han reconegut. També han manifestat la intenció de sotmetre's a un programa de rehabilitació per abandonar el consum. El patriarca ha dit que no tenia coneixement ni de que els fills trafiquessin ni que tinguessin armes als seus domicilis. Se'ls va intervenir 88 grams valorats en més de 5.000 euros, a banda d'instruments per manipular la droga, una pistola i navalles, entre altres. Els testimonis que han comparegut també han exculpat a l'home al que havien acompanyat diverses vegades a Tarragona. Diuen que perquè es dedicava a la compravenda de vehicles, però la justícia creu que actuaven com a provadors de les substàncies i per això anaven amb ell al barri de Torreforta 2 o 3 cops per setmana, des d'on portaven la droga cap a Lleida. ¿Usted en algún momento ha intervenido en alguna transacción por droga? No, ¿sabe lo que es hachís, cannabis, heroína, cocaína? No lo conozco, soy yo. Bueno, o sea, ¿a usted le consta, y perdone, a preguntas tanto de los Mossos de Escuadra, cuando lo tuvieron como de la jueza, le comentan, oiga, le ponemos en antecedentes, hemos encontrado armas en los domicilios de los dos hijos, que lo dicen primero, ¿usted sabía que realmente, usted era conocedor que había armas en casa de sus hijos? No, eso no sé. Bien, ¿en su casa encuentran algún arma? No. Entonces su padre no tenía conocimiento de ningún tipo de arma. ¿De constancia de que si su padre tenía conocimiento no de que existiera ningún tipo de arma en casa? No. La desena d'agents de la policia que han declarat al judici han assegurat que van presenciar els fills fent diferents transaccions de droga, però mai el pare, a excepció d'un que assegura que el tarannà de les converses telefòniques intervingudes determina una participació totalment activa de l'home en el negoci familiar. Això és el que també creu el Ministeri Fiscal, que demana per a cadascun dels acusats 3,9 anys de presó per un delicte contra la salut pública i 1,3 per la tinença il·lícita d'armes. La defensa es conforma amb la rebaixa de la pena pels dos joves, a qui en principi se'ls demanava 9 anys, però vol l'absolució, la pena mínima pel pare, a qui se li va intervenir una bossa de marihuana al domicili, poc més de 1.000 euros, i una agenda plena de quantitats i noms de presumptes clients. El judici ha quedat vist per a sentència.